Ei! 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 Avui farem arròs negre. Menú de confinament. Vaig a fer unes quantes pregàries a la tata, a veure què em dóna per l'arròs. Bueno, ja tenim calamars. I les gambes. Anem a començar l'arròs. Tenim els ingredients aquí. Tenim les gambes i els calamars de la tata, tomàquet, all, llorer, ceba, oli, arròs i sal. Si voleu que quedi bo, l'arròs que sigui. Bomba! Hem pelat les gambes i amb restes que teníem de peix de 3 dies també hem fet el fumet. Mentrestant, se'ns va començar a coure aquí la ceba i els alls. Bueno, ara que ho tenim ja tot aquí dins remenadet, ara és el moment d'ennegrir-ho. Ho ficarem a dins una mitja d'aquestes de... Això és del pernil mateix, algo que transpiri bé. I ho anirem a ennegrir. Per ennegrir-lo, farem un noset aquí, que no se'ns escapi. I res, és qüestió de deixar-lo una estona en remull. Aviam, aquí no estem a la platja, no tenim tinta de calamar, però tenim coses que serveixen igual. Vull dir, negre es tornarà. Hem de deixar ben bé mitjoreta, que quedi ben empapadet. Farem una cerveseta tranquil·lament i quan l'haguem acabat ja estarà. Ara que haurà agafat el color, a per la paella un altre cop. Ja ho hem tornat a tirar aquí a la paella i ara hi afegirem el fumet. Veieu que he agafat el color? Hola, i això ja ho tindríem. Que aprofiti!